Els viatges durant les festes de Nadal han augmentat aquest 2015 en comparació amb anys anteriors. Almenys això diuen les agències de viatges. També apunten que es demanen destinacions tradicionals, com Londres o Nova York, però diuen que aquest Nadal hi ha dues novetats a destacar. Com les tradicionals, que són els típics Nova York per Cap d'Any, per exemple, o bueno, Londres, o els concerts de Viena, diguéssim, que és el que més habitual es fa, però aquest any hi havia dues novetats una miqueta diferents, que són, per exemple, el Praga, que està sortint molt bé, i el Marroc, que també és una cosa molt, molt diferent, poc habitual per Nadals o Cap d'Any, i aquest any també l'hem fet força. Els motius que duen la gent a viatjar durant aquestes dates són diversos, des d'aquells que escapen de trobades familiars fins als que viatgen en família per passar un Nadal diferent. Hi ha com dues tendències, no? Les parelles, per exemple, que sí que fan la celebració de Nadal, diguéssim, en família, però que després busquen una miqueta allunyar-se de tot el, diguéssim, el compromís i fan una escapada fora, ja sigui per Europa o bueno, qui té més temps, però la fa més llarga. I per altra banda, contraposat una miqueta al revés, vull dir, la gent que vol celebrar-ho en família i marxen tota la família a celebrar-ho fora. La majoria dels viatges es concentren just després del 25 de desembre i s'intenten allargar fins passat Reis.